Lo prioritario en la sociedad es que se respete a las personas sordas, la diversidad comunicativa y la elección que tomen las personas sordas, si utilizar la lengua de signos, la oral. Ojalá se impartiese una asignatura obligatoria aquí en Comunidad Valenciana de lengua de signos. Normalmente las personas sordas somos las que nos tenemos que adaptar al puesto de trabajo y bueno, sí que falta que se ofrezcan más posibilidades a las personas sordas en lo que es el ámbito del empleo. Ja ho han vist i sentit. La presidenta de FESOR demana més responsabilitat a les empreses a l'hora d'integrar les persones sordes. A la Comunitat Valenciana hi ha 141.000 persones amb discapacitat auditiva i esta Casa a Punt també treballa per a fer-los arribar tota la programació. La interpretació en llengua de signes i la subtitulació són les dues vies utilitzades. Un equip humà d'11 persones ho faci possible. Esta imatge és habitual dels informatius. Amb la llengua de signes, els intèrprets poden fer arribar la informació a les persones sordes. Però com es preparen per a aquest moment? Almenys llegir-se-ho i saber del que se va parlar després per a que no te pilli res per sorpresa. I si tens alguna informació més farragosa o més complicada d'entendre, igual te pares més i debatisses un poc amb la companya a veure com ho pots adaptar per a que siga més accessible. Es fan relleu cada 30 minuts i en moments previs assatgen. Ara bé, les notícies d'última hora o els directes no es poden previndre. Sí que és de veres que amb l'experiència i amb un discurs natural, al final, més que un discurs escrit, que sí que és més complicat d'interpretar, un discurs natural és més senzill d'adaptar a una altra llengua. La subtitulació que tots podem activar a les nostres televisions és un altre servei essencial. En A Punt, un equip de 9 persones s'encarrega d'esta faena. La nostra tasca és transcriure tota la programació que ofereix A Punt i ho fem les 24 hores. El més complex per a mi és intentar mediar la informació, resumir-la, sintetitzar-la, perquè la persona que ens està llegint ho puga entendre. Un altre mètode per als programes en directe és el reparlat. Lo manda hasta la aorta. Escoltar el que diuen, interpretar la informació que ens estan donant i verbalitzar-la. A través del micròfon, un programa informàtic fa una primera transcripció que els professionals revisen, tot per afavorir l'accessibilitat de les persones sordes.